Can Santadigne es troba a Llerona, a les Franqueses del Vallès, a menys d'una hora de Barcelona. La residència està ubicada en una masia històrica del segle XVII, reformada per oferir confort i calidesa sense perdre l'essència. En aquest entorn únic, envoltat de natura, on els residents disposen de molt d'espai per passejar, fomentem la socialització i la vida en comunitat, impulsant així l'envelliment actiu. A més, acompanyem persones amb diferents nivells d'autonomia a través d'un model d'atenció centrat en la persona. Per fer-ho possible, el nostre equip professional, amb una sòlida experiència en l'àmbit social i sanitari, treballa cada dia amb dedicació i empatia per oferir una atenció realment personalitzada. Per això mateix oferim 44 places, amb l'objectiu de garantir una atenció més propera, familiar i de qualitat. Treballem des de la proximitat i el respecte, i ho fem en constant comunicació amb les famílies, que continuen sent part activa del projecte de vida de la persona que estimen. D'altra banda, també som centre de dia, on cada setmana organitzem activitats variades, com gimnàstica de manteniment, estimulació cognitiva, entre d'altres. I encara que no siguis persona resident, podràs gaudir de l'espai Cuida't. Relaxa't, mima't i cuida't amb els serveis de perruqueria, zona d'espa, fisioteràpia i podologia. I si vols completar l'experiència, al restaurant Can Santadigne podràs gaudir de menjar de qualitat en un entorn únic i obert a tothom. A Can Santadigne vetllem perquè cada persona continuï connectada a la comunitat, conservi els seus vincles i participi activament en el dia a dia. Aquí el més important és que tothom se senti acompanyat, respectat i sobretot com a casa.